Pues la verdad me ha gustado un montón esta competición y me he divertido mucho. Y me ha gustado las zonas muy bonitas y me he divertido. No, las zonas me han parecido de buen nivel, no, me han gustado mucho y nada, para entrenar creo que me han ido bien. Molt bé, m'he trobat molt bé aquestes zones. Trobo que eren perfectes, ja que combinava lo artificial amb lo natural i amb marges de terra. I això m'ha agradat molt i m'ha motivat a córrer molt bé la competició. Trobo que eren zones difícils, però es podien fer bé. S'havien de treballar, alguna zona llarga també, i m'ha agradat molt. Aquesta Copa Osona m'ha ajudat molt per preparar les altres proves internacionals, ja que físicament i les zones són molt semblants i això m'ajuda bastant. Pues m'ha anat molt bé, millor del que pensava, perquè al mirar-me les zones les he vist molt difícils, però després he anat fent i m'han sortit bé. Pues molt content, la veritat, després de veure els resultats de les carreres i molt bé. M'agrada molt participar a la Copa Osona perquè el nivell és molt bo i hi ha molt ambient i és tot molt guapo. En aquesta competició he fet alguns fallos tontos, però al final m'ha anat prou bé. El nivell de les zones era bastant difícil, però al final he pogut quedar primer i guanyar. El meu objectiu era guanyar, però no m'ho esperava perquè he fet fallos tontos que no tindria que haver fet i al final no... Bueno, al final he guanyat. Cansat perquè estic molt major, ja, com aquell que diu, però cansat perquè no venia preparat ni res, només a participar i a fer la zona, intentar passar qualque zona i molt ben organitzat i molt bé, un 10. Bé, jo crec que si estigués una miqueta més preparat físicament, jo crec que se podien passar bé. Aventura, no sé, entre 20 peus o una cosa així, n'he fet el doble, però que jo vull pensar que se podia fer... S'ha d'estar molt en forma, és veritat.